Va ser una nit. Anem-nos a morir, va dir la mare. M'agafava fortament la mà. Jo la seguia dòcil, ben unit a l'amor i el ventre que em guiaven a tornar a néixer del dolor de dona. Caminàrem a l'atzar del vent, cap a la pedrera sinistra, als camps preliminars del suïcidi, i ens exhortava a fer-ho l'himne antic de les herbes humides. Ella no deia res, però deixava fort. A poc la mà va embogir-se i no hi tenia ungles ni suor. Van aturar-se i en un lloc estrany on la mort no hi era ni hi seria, va besar-me al front, va demanar perdona'm i desfent el camí de les estrelles tornàrem cap a casa.